Benvinguts al nou concurs Treu la llengua, un concurs per descobrir si sou uns autèntics llengüaferits. I ja tenim aquí la primera concursant. Es diu Jessica Neckelman i ve de Dunkerque, del nord de França. Benvinguda! Gràcies! Vive la France! I us presentem el segon candidat, que és català de Socarrel. Doneu la benvinguda a David! El David, que és de la Seva, això que vol dir que és de Sabadell. Sí. Doncs som-hi! Segon candidat. Doncs la mecànica, la regla d'aquest joc és molt fàcil. Us farem unes quantes preguntes relacionades, evidentment, amb el món apassionat de les llengües i el que guanyi serà el que encerti més preguntes. I hi haurà al final un premi molt interessant. Vinga, comencem? Som-hi! Som-hi! Doncs arrenquem el programa amb el primer candidat, el David. David, quan sàpigues la resposta, no t'oblidis d'apretar la Sofí, d'acord? Qui és la Sofí? La Sofí és la girafa. D'acord. Vinga, Sí. Comencem amb la primera pregunta. Sí. Anem a Europa. Sí. Saps què vol dir en anglès It's raining cats and dogs? I tant que sí, vol dir que plouen gats i gossos. D'acord, però és una frase feta. Figuradament, què vol dir? Que plouen gossos i gats? No, és una expressió, David. Vinga. No ho sé, que plouen animals. No, vol dir que plou molt. Incorrecte, candidat. Ai. Vinga, passem amb la Jet amb una altra pregunta sobre Europa. Doncs comencem. Primera pregunta per la Jess. Atenció, saps on es parla l'Asti? Dans le nord de la France, le ch'ti, chez Bilout, on parle dans le nord de la France, al nord de França, molt a prop de Bèlgica, le ch'ti, sí. Caram, quina concursant que tenim, que no només sap on es parla, sinó que sap parlar Asti. Fantàstic! Sóc una llengua ferida. Segona pregunta per concursant David de Sabadell. Quina llengua asiàtica és la més parlada al món? Llengua asiàtica? Sí, Àsia? El català és una llengua asiàtica? No. Això és molt difícil, jo no hi he estat mai a Àsia. Vinga. No en sé cap. És el xinès mandarín, David, parlat per 845 milions de persones. És molt sí? més que el català, evidentment. Sí. Segona pregunta per la Jess. Saps que una erupció volcànica va provocar la desaparició d'una llengua? Sí, l'erupció del Mont Tambora, al 1815, que va provocar la desaparició de la llengua tambora, evidentment. Correcte! Segona resposta correcta de la nostra concursant del nord de França. Ara viatgem a un altre continent. Viatgem a l'Àfrica. A veure, saps què són, David, les llengües de clic? Aquesta sí, les llengües de clics, sí, són aquells nius, els clics. Jo quan era petit i jugava, i quan els feia parlar, que què tal, com estàs tu, mira, molt bé, anem cap aquí, parlaven una llengua de clic. És això, aquesta sí que la sé. Incorrecte, candidat, és que de veritat, no ho aconseguim, no ho aconseguim. Mira la Jess com n'està acertant de preguntes. A veure, les llengües de clic són llengües molt especials de l'Àfrica. Per què? Perquè estan pronunciades amb un moviment d'expiració, fan un clic, un moviment de clic quan parlen. Evidentment, potser els clics tenen la seva llengua pròpia, però no es tractava d'això, candidat. Continuem. Tercera pregunta per la Jess. De quina llengua ve la paraula Tanaka i què vol dir? De la llengua Shona, una de les 3 llengües oficials del Zimbàbue, amb l'endele i l'anglès. I Tanaka vol dir sentiment de gratitud i de serenor després d'haver-ho passat malament. Tanaka! Correcte! I quina explicació més completa! És fantàstic, és fantàstic! Sembla que fa directe la victòria! Continuem amb l'altre concursant, pobret, que fa una mica de pena. Vinga, David, confiem en tu. Anem a Oceania, si et sembla. Sí. Com es diu el territori més gran d'Oceania? I quina és la llengua majoritària d'aquest país? Som-hi! Sí, Oceania, sí. Això és un parc d'atraccions. Això és un parc d'atraccions que hi ha cap al Camp de Tarragona, el més gran deu ser PortAventura, i no sé què s'hi parla, PortAventura. És una pregunta una mica estranya, oi? Ai, amb aquest concursant, de veritat, és que ens estàs fent patir, David, que no. No, estem parlant d'un continent, no d'un parc d'atraccions. El territori més gran d'Oceania és Austràlia, on es parla majoritàriament l'anglès. Però tanmateix, hi ha unes 200 llengües dels pobles aborígens. Això és per tots els llengüaferits que ens estan seguint al programa. Doncs a veure si la Jess pot donar alguna resposta. Quarta pregunta per la Jess. Quina particularitat té l'illa de, atenció, Vanuatu?
Vanuatu és l'illa amb més diversitat lingüística del món. Correcte! És fantàstic, això és fantàstic! Molt bé, molt bé, molt bé! Queda una pregunta, no? Sí, però li toca al David. Doncs aquí som a la recta final, última pregunta d'aquest programa. Hi ha una miqueta de suspense, tot i que podem intentar endevinar qui seria el guanyador o la guanyadora. Vinga, David, últim esforç, concentra't i creiem que ho podem fer. A veure, concentrat? Estàs? Sí. Perfecte. Anem a Amèrica aquest cop. Sí. Com es diu... Com et dius en guaraní? Me'n vaig enrere. Jo veig que no... Molt bé, David, has encertat! No, si dic que me'n vaig enrere, que jo em quedo endarrere. Has encertat. En guaraní, com et dius, es diu em baixamba darrere, o sigui, perfecte. No passa res si és una miqueta aproximat. Agraïm aquest esforç per aquesta última pregunta. El guaraní, de fet, és una llengua ameríndia de l'Amèrica del Sud que es parla a diverses regions de l'Argentina i Bolívia i a gran part del Paraguai. Ens fa molta il·lusió, David, que per una vegada en 5 preguntes hagis pogut encertar alguna. O sigui que moltíssimes gràcies, però lamentem dir-t'ho que la Jess sí que hi ha portat 4 respostes de 5 i clar, pensem evidentment que sí, encerta aquesta serà la guanyadora. Però no passa res. Vinga, continuem confiant en el teu poder com a llengua ferit. Som-hi. 5a i darrera pregunta. Atenció, que la Jess sembla que va directe a convertir-se en la primera campiona d'aquest Treu la llengua, la primera guanyadora. I la pregunta és, coneixes alguna paraula del català que sigui provinent d'Amèrica? És més, te'n puc dir 3. Patata, tomàquet i xocolata. Fantàstic! No una, sinó 3. I ja tenim, doncs, la guanyadora. Tenim aquí la Jessica Neckelman! Fantàstic! Un aplaudiment, sisplau! Gràcies. Doncs ja tenim guanyadora de la primera edició del concurs Treu la llengua. És, endavant, la Jessica Neckelman, i de premi s'emporta un lot de llibres llengüaferits, perspectives, un univers de contes i els petits llengüaferits. Enhorabona, Jess! Que contenta estic! Molt bé, i quan vulguis pots tornar. Moltíssimes gràcies, me'n vaig així i visca les llengües. És que estic emocionada. I, evidentment, havíem de celebrar també la posició segona, per dir alguna cosa, del David. Però el David s'emporta aquest llibre molt interessant. A més, David, és molt interessant perquè es diu I si parlem català, del David Vilairós, també escriptor i també és de Sabadell. Fixa't que teniu el mateix cognom. Però és que molt graciós. em donen de premi de consolació un llibre que he escrit jo. És molt estrany, aquest concurs, jo. Gràcies per venir, David. Gràcies per la teva participació Vosaltres. en les llengües. Vinga, t'esperem en una propera ocasió.